soy quien cuida a los nietos y los lleva al autocar. El grup anomenat La Gran Gent Gran d'Horta ha presentat un videoclip on parlen de les seves vivències i de les discriminacions que pateixen pel fet de ser grans. Els protagonistes del videoclip són una vintena d'avis que participen del grup de teatre del Casal de la Gent Gran d'Horta. Després d'un taller on van parlar de les seves inquietuds i de criticar la imatge que els mitjans donen del seu col·lectiu, van adaptar la lletra de la cançó I Will Survive de Gloria Gaynor. Si arribem als 75 anys vius és que hem fet moltes coses, o sigui. Però bueno, era Però no això. es nota, que no? És això, és animar la gent que no ens quedem allà a casa veient la tele, que tenim que fer sortir i fer coses. Sí, i si ens fa mal alguna cosa, quan venim aquí ens passen i ens en recordem. El videoclip ho han fet amb la col·laboració del Parlante, una entitat que promou una ciutadania més activa a través de projectes audiovisuals. Ara l'estan difonent per les xarxes, amb la intenció de trencar els estereotips que hi ha a la societat al voltant de l'envelliment. Soc gran i què?